Doncs sí, avui tenim el gust i el plaer de parlar amb un antic, força anys, ara en parlarem, conegut, amic, de penes i alegries meteorològiques. Tenim amb nosaltres en Josep Pasqual. Hola, Josep. Hola, bona nit. Molt content d'estar amb tu, acompanyar-te, i també hem de dir, Laura i espectadors, que en Josep i jo ens coneixem, si no recordo malament, des del 1984, quan vaig entrar a TV3, i que ja ens passaves les dades de l'observatori, i tu ja feia anys que ja el portaves, no? Exactament. Llavors, en aquell temps era per telèfon. Tot per telèfon. I sí, la màxima del dia, la mínima del dia anterior, si havia plogut, en fi, era el cel com estava, perquè tampoc hi havia aquestes càmeres. No, clar. Els mitjans eren, això sí, cada dia puntual, cada dia puntual. És que ets molt metòdic, eh? Sí, és una droga que tinc. Sí. Josep, els teus registres són un dels més extensos del Mediterrani. De fet, els prens de manera ininterrompuda des del 1974, però tu ja comences a fer les teves primeres mesures amb 13 anys. D'on et ve aquesta passió? Sí, ve de que jo soc de família de pescadors, el meu pare i el meu avi anaven a pescar, i quan tenia pocs anys, 4, 5, 6 anys, m'agafaven, me portaven a la barca, i jo sentia els comentaris que deien anem a calar, calar vol dir anar a deixar la xarxa a tal lloc, de terra a la meda, de garbí de la meda, i esclar, com que la xarxa la deixes avui i l'has de recollir l'endemà, doncs sentia el meu avi i el meu pare que anaven comentant demà serà aquest vent, no, anem a aquest lloc, a aquest altre, i aquests comentaris em varen quedar i em varen fer agafar aquesta afició. No sé si ara ho dèiem, Has vist alguna fata morgana durant tots aquests anys d'anar sobre la barca? Sí, però d'en terra també n'he vist, i tinc alguna foto inclús, per exemple, mirant cap a pals, mirant que no es veu la platja, desapareix, es veuen les cases com surant al cim de l'aigua, no? El que no hagi fotografiat ell... No ho ha fotografiat ningú al Mediterrani. Ningú. O, per exemple, quan surt el sol, que veus com un cop ha sortit, que sembla que en vulgui sortir un altre per sota. Imatges Se'n diu el fenomen del vas etrusc, que sembla que el sol estigui enganxat amb l'horitzó. Ho hem fet aquí al programa algun cop. Sí. Mira, Josep, ara et veiem aquí a la teva barca. Surts un parell de cops per setmana a mesurar aquesta temperatura de l'aigua des del 1974. Com prens aquestes mesures de l'aigua? Ara et veiem aquí amb aquest aparell. Sí, ara, per exemple, aquest aparell era una CTD, que és una sonda electrònica, que és de l'Institut de Ciències del Mar, que a mesura que va baixant va agafant, fent un arxiu de dades de temperatura, conductivitat, la pressió, que és el que ens dona la fundària, però a part utilitzo uns termòmetres que ja des del primer dia els faig servir, que són d'inversió, que són especials per a la temperatura del mar i que estan calibrats fins a la centèsima de grau pràcticament. El valor de totes aquestes mesures que has pres és que te'n permet certificar el canvi climàtic. Explica'ns quins són els canvis en la temperatura de l'aigua que has notat en els darrers 50 anys. Sí, exactament. Amb això no hi ha dubte perquè vaig a una milla de les Medes, en un lloc on hi ha sobre els 90 metres de fundària, i, per tant, en el mateix lloc i amb aparells perfectament calibrats, i això permet, determinar aquesta pujada de la mitjana de la temperatura que ha estat de l'ordre d'1 grau centígrad a la superfície. Mira, tenim una gràfica on es veu aquesta evolució gràcies a les teves mesures que hem pres. Mira, és aquesta que veiem aquí, amb la línia groga, com demostra aquest augment del nivell del mar per sobre d'1 grau. Exactament. La línia blava seria les anomalies mensuals, podríem dir, i la línia aquesta groga que ha sortit és la línia de tendència mitjana. Això des de quin any, Josep? Des de l'any 1974 tinc dades continuades. I la temperatura augmenta igual en superfície que les capes més baixes? No, les capes inferiors puja un xic menys. Per exemple, 80 metres, que és la capa més fonda que tinc determinada, està pujant al voltant de mig grau durant aquest temps. Per tant, vol dir que tot el gruix del mar s'està escalfant, quan més en sota menys, però aquesta pujada de temperatura el que fa és dilatar el mar. I, per tant, contribueix a la pujada del nivell del mar. No només el desglàs de les geleres de Groenlàndia, de l'Antàrtida o llocs, sinó que la dilatació del mar també contribueix. De fet, Josep, des del 1990, si no m'equivoco, mesures també el nivell del mar a l'Antàrtid. Aquí què has pogut certificar?
Sí, doncs aquí tampoc hi ha dubte d'aquesta pujada del nivell del mar, que és de l'ordre de 3 a 4 mil·límetres l'any. Ha pujat ja mig pam des de l'any 1990 cap aquí. Ho mesures amb això, oi? Amb el mareògraf. Sí, és un aparell casolà que es va construir gràcies a un programa que hi havia a TV3 a finals de la dècada dels 80, que es deia Dit i Fet, i que permetia, seria llarg d'explicar, però es havia de construir els participants, en aquest cas l'Institut de Torroella de Montgrí, i varen construir aquest aparell, i després el varen muntar en el port. I, per cert, sembla que la proporció augment del nivell del mar i platges que van reculant no segueix la proporció que haurien de tenir. Exactament. Allà jo també estic estudiant la platja entre l'Estartit i la Costa de Begur des de l'any 1993, i des de l'any 1993 fins a l'actualitat ha reculat uns 20 metres de mitjana. Enganya una mica, perquè a vegades no és sempre la mateixa zona afectada, però de mitjana està reculant 60 centímetres per any. Totes aquestes mesures que has fet, tant del nivell del mar com del nivell del mar i la temperatura, t'ha valgut fins i tot el reconeixement de la NASA. Explica'ns això, com ha anat. Sí, bé, no és mèrit meu, o si més no, només... Després de 50 anys sortint a la mar, jo crec que sí que pot ser mèrit teu, eh? Sí, però l'origen és gràcies a un treball que va fer el doctor Jordi Salat de l'Institut de Ciències del Mar amb dades meves i col·laboradors seus, i que varen fer un article que es va publicar en una revista americana, i els de la NASA varen veure, doncs, a més, en aquest article es comparaven dades de satèl·lit i les dades observades in situ. I hi havia una concordància molt gran. I els de la NASA varen veure, la secció de climatologia, varen observar aquesta concordança i ens varen enviar fins i tot un document agraint les dades aquestes. Tu també fa 50 anys que t'encarregues de l'estació meteorològica de l'Estartit. Durant aquests anys has tingut aparells més o menys sofisticats per mesurar aquests fenòmens meteorològics. Abans veiem una fotografia que m'agradaria recuperar, que és un anemòmetre que et vas autofabricar tu mateix per mesurar a quina velocitat girava el vent. Bufava el vent. Bé, jo en aquell moment no tenia cap aparell per mesurar el vent, això era als anys 80, i me se va acudir la idea de construir-ne un, i vaig anar allà a la ferreteria, vaig comprar 3 cullerots, 3 cotxerons d'aquests d'escudella, i vaig anar amb un ferrer, li vaig fer uns croquis, i seria llarg d'explicar perquè, a més, emetia una senyal elèctrica, i jo des de casa podia rebre aquesta senyal i, comptant les senyals que hi havia per minut, podia calcular la velocitat del vent. Déu-n'hi-do. Escolta'm, saps que, i no sé si no ho saben, també ho comentem ara, ell també és membre d'una cobla, toques des de fa molts anys, no?, amb una cobla, la tenora. Exactament. Estic tocant a la Principal de Banyoles des de fa pràcticament 40 anys. Encara no en sé prou, però bé, ja aniré aprenent. Que, per cert, Josep, explicarem una anècdota, fa força anys, jo estava per Port de la Selva i el vaig trobar allà, amb la cobla que estava tocant, i li vaig dir, em vaig atrevir a dir-li, Josep, per què no toqueu una sardana que m'agrada molt, que es diu El Saltiró de la Cardina? Clar, em va confessar que era una sardana força complicada de tocar. I la van tocar? I tant que sí. Com hauran pogut comprovar els espectadors, aquí l'Alfred i el Josep podrien ser cosins germans perquè us agraden les mateixes coses, eh? Temperatures, humitats i música. Ens apassiona molt, oi, Josep? Ens agrada molt. Tota la vida ens agrada. Exacte, sí. Disfrutes. Ho portes a dins. Sí. Escolta, Josep, anem a buscar... Per ell no sé si té massa mèrit, perquè jo crec que tu saps, no?, el temps que feia el dia que vas néixer. Ui, no me'n recordo, eh? No te'n recordes? Doncs anem a recordar-ho. Anem a recordar-ho, va. Encara no prenia notes aquell dia. Encara no? Va, home. Mira, aquest és el mapa del temps del dia que tu vas néixer. 5 de juliol, de 1950? El 5 de juliol era? Sí, 1950. exactament. Doncs era un temps de juliol, però amb una miqueta de tramuntana, que no falti la tramuntana al teu país, i amb una temperatura moderada. No feia massa calor. I així va continuar uns quants dies més. És a dir, molt agradable, típic de l'Estartit. Vas néixer a l'Estartit?
M'ho crec, sí, m'ho crec perquè ho expliques tu, perquè jo no me'n recordo. Doncs sí. Molt bé, Josep. Doncs gràcies, Josep Pasqual, per haver vingut al No Temps del Picó i per la teva tasca com a observador meteorològic tan important per homes del temps com l'Alfred. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Gràcies, Josep.